Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Molt bon dia a tots i totes. Benvinguts i benvingudes a Bernat Artola FM. Alguna vegada vos heu preguntat què és el que més ens agrada de l'escola? I què és el que menys ens agrada? Avui els alumnes som els protagonistes i agafem els micròfons per a contar-vos les nostres opinions, les coses que ens fan gaudir cada dia i també aquelles que ens agraden millorar. Al llarg del programa escoltareu respostes divertides, sorprenents i, sobretot, molt sinceres. Així que pegueu el volum, pareu bé l'orella i acompanyeu-nos en este recorregut per les veus d'alumnes del nostre col·legi. Comencem! Bon dia, estem així amb els alumnes d'infantil que ens van a contar el que més els agrada de l'escola. Los Reyes Magos y estudiar. El patino, la diboqueta, también comer, la escoleta, el penjador, el patino, jugar en els meus amics, estudiar. El pati nou d'infantil. Molt bé, gràcies. Molt bé, i què és el que menys vos agrada de l'escola? La plastilina no me gusta. En les classes fa molta calor. L'assemblea no me gusta. No me gusta l'assemblea. Què més? No me gusta ir al cole. En clase fa molta calor. Que tarde molt de muntar el pati. En clase fa molt de ruido y som morts. Hay clases que no tienen ventilador, pero yo sí. No me gusta que mis compañeros me griten. Bé, bon dia. Tenim els alumnes de primer i segon de primària que ens van a explicar primer què és el que més vos agrada de l'escola. Lo que més m'agrada de l'escola és la vaga educativa i també m'agrada molt que estigui la finestra oberta, així se ventila més la classe i també m'agrada molt jugar al pati. Molt bé, què més? A mi m'agrada molt el menjar del menjador perquè està molt bo i també m'agrada molt les classes, les classes de música, matemàtiques, valencià i també les classes en general. Molt bé. A mi m'agrada música, també m'agraden els tallers i també m'agrada eixir al pati. Però sin clase de flauta remugues. Calla! Molt bé, i el que menys vos agrada? A mi el que menys m'agrada és que m'espenten al pati mentre estic jugant. A mi el que més m'agrada és quan m'espenten al pati o m'arrapen o m'empujen i me caic. A mi el que menys m'agrada del pati és que fa molta calor i n'hi ha ruïdos. Per què n'hi ha ruïdos? N'hi ha ruïdos perquè fa molta calor i tenim que tindre la finestra oberta i no escoltem a la mestra. Molt bé, continuem amb els alumnes de tercer i quart que ens van explicar allò que més ens agrada o el que menys ens agrada de l'escola. A mi el que més m'agrada són les excursions i els tallers que fem perquè són molt divertits i ens agraden a tots.
A mi m'encanta que en la biblioteca n'hi hagi molts llibres, però estaria millor que n'hi hagueren sofàs o més llocs on assentar-nos. A mi el que més m'agrada de l'escola és passar temps amb els amics i plàstica. A mi m'agrada fer moltes activitats físiques i fer festivals del col·le, de Madalena, fi de curs, Nadal i al final pues, sempre fem una festa de lampa quan s'acaba el col·le i això m'agrada molt. Però el que no m'agrada és que fa molta calor i tindrem que posar ventiladors al techo perquè arribar a tots. A mi el que més m'agrada és que hi ha decisions que no ens agraden als xiquets, com a vegades ens deixen sense futbol o coses així. A mi el que més m'agrada són els exàmens. Els banys estan destartalats i les portes se cauen damunt de la gent. I també m'agradaria més que hi hagueren productes químics en el laboratori i guants i m'encanta que fem béisbol en educació física. Els instruments estan molt trencats i no arriba per tots els instruments i necessitaríem més instruments per tocar tots. Les propostes de millora que podríem fer són ficar més llocs de sombra al pati i d'alguna forma fer que hi hagi menys soroll al carrer. Molt bé, i per a finalitzar anem amb els més grans de l'escola, que ens van a contar també allò que més els agrada i el que menys els agrada de l'escola. Endavant. Bueno, pues em dic Guillem i el que menys m'agrada és que fa massa calor a la classe i els ventiladors no arriben a tothom a classe. Sí, això és veritat, perquè quan obrim les finestres l'aire no passa molt bé i a més n'hi ha molt de soroll i n'hi ha vegades que no escoltem els companys o al mestre. I després també m'agrada que quan els mestres ens apoyen en les coses que diem que ens agradaria fer. Sí, i també fem moltes activitats i tallers molt xulos que ens juntem, per exemple, 5è i 6è, primer i segon i tercer i quart per a fer uns tallers conforme a l'edat. I una cosa que no m'agrada és que tenim molts pocs desdobles, perquè quan tenim desdobles els nostres mestres ens poden atendre millor i prestar més atenció. I també el que no m'agrada és que en el pati no hi ha massa sombra. I una cosa molt guai és que en la biblioteca tenim els nostres propis carnets, així podem agafar llibres i després tornar-los com si fos una biblioteca de veritat. Però sí que falten més llocs de lectura. I també una bona notícia que han portat ordinadors nous a informàtica. I a més, una cosa que també fa falta és que en la nostra classe hi ha 2 xiquets nouvinguts de l'any passat que no entenen bé l'idioma i aleshores jo pense que hauria d'haver algú ajudant-los sempre, la majoria del temps. I també una cosa que m'agrada molt és que els horaris estan molt ben fets perquè pel matí tenim activitats així, classes més actives, més d'estudiar i fer exercicis, però per la vesprada tenim classes una mica més tranquil·letes, de parlar i de pensar. I una altra cosa que m'agrada és també que fem projectes i concursos, com per exemple el de l'orquestra. Sí, o el d'Escola Canta, encara que va ser una pena perquè no s'ha pogut fer. O també el dibuix al meu barri. Sí, o la ràdio escolar també. I aquestes són les nostres opinions de lo que més ens agrada i lo que menys de l'escola. I fins ací, Assumpta i Guillem. I fins ací el nostre programa d'avui. Hem escoltat moltes opinions, idees i propostes dels nostres alumnes.
Han compartit allò que més els agrada de l'escola, però també aquelles coses que creuen que es podrien millorar. I sabeu què? Moltes de les seues reflexions coincideixen amb allò que el claustre del Bernat Artola ha estat reivindicant durant aquests dies. Quan els mestres lluitem per una educació pública de qualitat, per més recursos, per unes instal·lacions adequades o per unes condicions que permeten atendre millor cada alumne, ho fem pensant precisament en ells i elles, perquè volem una escola on aprendre siga una experiència enriquidora, motivadora i plena d'oportunitats. Avui, sense saber-ho, els nostres alumnes ens han recordat per què val la pena continuar treballant i alçant la veu quan cal, perquè el seu benestar, el seu aprenentatge i el seu futur són el més important. I ara sí, tanquem els micròfons, però no les idees, perquè si una cosa ha quedat clara és que al Bernat Artola tenim alumnat amb molt a dir. Qui sap, potser entre nosaltres tenim futurs mestres, científics, artistes. Gràcies per escoltar-nos i fins l'any que ve. Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Artola.